Ha arribat el dia, han sigut molts mesos d'estudis. Infermers i infermeres de tota la comunitat valenciana es presenten a l'examen d'accés a l'especialitat. Per a alguns és la primera vegada i altres ho tornen a intentar. Sí, és la primera vegada que me presento i l'he dedicat unes 8 hores al dia. Desde el mes de julio hasta ahora, porque he tenido claro que era mi prioridad. Días de 4 horas, días de 5, de 6, depende del trabajo también. Es mucho tiempo, muy duro y sin mucha, o sea, con mucha incertidumbre porque no sabes cómo va a ir. El año pasado vaig a estudiar mogollón, y estaba comentando a una amiga, les dos estudiaron mogollón y no negué manera. El meu somni es traure plaça de matrona y porto ya 3 anys intentant, o sea que ya. Enguany s'han convocat 994 places a tota Espanya per a infermeria, 26 més que l'any passat. D'elles, 368 són d'obstètrico-ginecològica, 293 de familiar i comunitària, 183 d'infermeria en salut mental, 114 d'infermeria pediàtrica, de 9 d'infermeria geriàtrica i de 7 d'infermeria del treball. A la Comunitat Valenciana hi ha convocades 43 places de comare, 24 de familiar i comunitària, 11 de salut mental i 6 del treball. Les especialitats d'infermeria pediàtrica i d'infermeria geriàtrica continuen sense desenvolupar-se. Superar l'examen obri les portes als seus somnis. Matrona. Un somni que tinc ahí pendent. Matrona. Perquè treballo en maternitat i la veritat és que és una feina molt bonica. Y pensé que es lo que me agradaría trabajar toda la vida. En principio, enfermería familiar y comunitaria. No sé, me gusta el trato que hay con el paciente en el centro de salud, las actividades que se pueden hacer con ellos, el seguimiento. Cuando empecé enfermería y tal, al hacer las prácticas, cuando vi un parto y eso, no sé, supe que era, es lo que quería. La nota es fixarà en el 35% de la mitjana aritmètica dels 10 millors exàmens. Ara tenen per davant 5 hores per a contestar les 225 preguntes més 10 de reserva que té este examen de la especialitat d'infermeria. El pròxim 6 de febrer es publicarà la plantilla de respostes. Les reclamacions en les plantilles de respostes es faran entre els dies 7 i 9 de febrer. La relació provisional de resultats estarà disponible el 28 de febrer. El 10 d'abril s'assignaran les places.